penso en el futur dels meus fills i una mica de la gent, i per treure combustibles fòssils vaig pensar, pren la iniciativa i comença a posar plaques. I els tècnics, que ho han fet fabulosos, ho van fer pràcticament en un dia tot, vull dir, perfectes. El Damià i el seu company els van tractar molt bé i perfecte. Vull dir que en un dia, qui decideixi posar plaques es poden posar sense cap problema. I pago una quantitat molt menor d'electricitat. Quan vaig acabar les plaques em van proposar fer l'aerotèrmia, m'ho vaig pensar, però ho vaig tirar endavant pensant que en un any ja podria tenir renovable la casa, i ara estic molt content del resultat. He guanyat amb confort, amb espai, perquè el dipòsit de gasoil ocupava molt. He guanyat amb que no hi ha olors, no hi ha soroll. Jo ho recomano a tothom que canvi el gasoil per aerotèrmia, perquè és un gran canvi i un molt bon canvi, crec jo. Estic convençut del que he fet. Si lliguem economia i ecologia, llavors ja és perfecte, perquè fas un estalvi, però a la vegada també ajudes a que no hi hagi el canvi climàtic tan ràpid. I crec que si tots fem un pas, encara que siguin passos petits, podem aconseguir-ho.